Per què ho feu? Si no eixireu per la tele, la gent no cridarà per a fer-se fotos amb vosaltres. Per què ho feu? Si quasi ningú sap l'esforç que suposa estar ahí. Per què lluiteu? A què renuncieu? Per què ho feu? Si podríeu estar fent altres coses més productives. O podríeu no fer res, qui sap. Igual fins i tot eixiríeu guanyant. Per què ho feu? Si no vos pararan pel supermercat per a dir-vos que vos van veure l'altre dia al camp, al trinquet, al carrer. No, no és para el món perquè vosaltres esteu ahí. Per què ho feu? Ens pregunten amb un somriure de superioritat. Com si no saberen que ho fem per una raó molt senzilla. Com si no saberen la resposta. Mas i Mas Forners, orgullós patrocinador de l'esforç de la nostra gent i de l'esport de la nostra terra.